La població de Guadasséquies celebrava este passat cap de setmana els principals actes de les festes patronals. Uns actes molt participatius, no sols per als veïns i veïnes, sinó també per gent d'altres poblacions. El divendres a la nit, després de sopar, cap a la mitjanit tenia lloc la cavalcada humorística, una desfilada iniciada per unes vedets que recorrien els carrers amb una coreografia. A continuació, diverses vestimentes seguien esta cavalcada. El Pulpo Pol, unes ames de casa que amb palmito i carro de la compra desfilaven, seguides d'altres i acompanyats de la banda Amics de la Música de Guadasséquies. El dissabte al matí, a l'església parroquial tenia lloc la missa solemne en honor a la Verge de l'Esperança, patrona de la població, un acte que va estar cantat per la coral de la població. Ja a les 9 de la nit tenia lloc l'ofrena i processó a l'Esperança. Els carrers d'esta població, de la Vall d'Albaida, acollien el pas de la imatge acompanyada de nombrosos devots. A la una de la matinada, veïns i arribats d'altres pobles varen ballar al ritme de l'Orquestra Monte Carlo. El diumenge al migdia, l'església es tornava a omplir per celebrar la missa en llaor del Crist de l'Empar, per després, a les 9:30 de la nit, iniciar la processó. Este acte va estar encapçalat per una banda de tambors i cornetes. A la processó varen assistir varios alcaldes de la comarca, el president de la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida, Filiberto Tortosa, el diputat d'Empreses Públiques, Salvador Álvarez, i la directora general d'Acció Social i Majors, Pilar Albert, que van acompanyar a l'alcaldessa Carmen Vidal en este acte. La processó finalitzava a l'Ermita del Crist, on fins a l'any que ve descansarà la imatge. Per finalitzar es va disparar un castell de focs d'artifici a càrrec de la pirotècnia Ricardo Caballer. L'alcaldessa de la població realitzava una valoració positiva de la celebració dels actes i només quedava este migdia la celebració de la Festa de les Paelles i l'Aigua. Que les festes puguem valorar-les molt positivament. Pense que tant les paelles com el sopar de germanor, com els dies de Sant Roc, l'Esperança i el Cristo, pues es poden valorar molt positivament.